una lluita de teles, sempre han amagat veritats com a punys. Ara és moment d'acabar amb els fantasmes, perquè la cosa ve de molt més lluny. No ens centrarem amb ninots i titelles, ens centrarem amb qui mouen els fils, conglomerat de poders que dominen aquestes contrades i tots els seus fills. No és una cosa de fa quatre dies, estem parlant de temps immemorials. Són més poders que llegeixen en llibres, cleros, nobleses i cases reials.